El rugby tracta de jugar sota l'aigua i és una mena entre bàsquet, waterpolo, rugby, és a dir, són moltes disciplines que són sota l'aigua. Llavors hi ha dues cistelles a baix i es tracta d'encestar aquesta pilota, que pesa bastant, que és amb aigua amb sal, i encestar-la sota l'aigua. Som 6 persones sota l'aigua. 3 persones han d'estar sota i 3 respirant. Llavors, mentre uns juguen sota l'aigua, els altres respiren. I llavors es tracta d'aconseguir més gols que l'altre, com qualsevol esport. Normalment són 10 minuts, 2 parts de 10 minuts cada part, amb un descans de 5 minuts. Ha tingut sempre bastant èxit, perquè és una piscina molt maca, la piscina Montjuïc, i la gent doncs, li agrada molt venir a Barcelona també pel turisme, per jugar i per veure les vistes de Barcelona. Aquest any han vingut francesos, austríacs, alemanys, colombians i també de la resta d'Espanya, que també hi ha equips de la resta d'Espanya. Jo els diria que vinguin a Sant Jordi, entrenem a Sant Jordi, els dimarts, dijous i divendres de 8:30 a 10 i que vinguin, que s'ho passaran molt bé. Som un equip de nois i noies, estaran amb amics i gaudiran d'un esport que segurament no coneixeran i s'ho passaran d'allò més bé.